En ple procés de fusió amb Bankia, BMN s'ha desfet del que va ser una part fonamental de l'origen de Sa Nostra, el seu Mont de Pietat, una institució que va néixer l'any 1882 per lluitar contra la usura dels prestadors i canvistes i que actualment compta amb uns 7.000 clients que obtenen crèdit d'empenyorar joies, rellotges o objectes de plata. Aquesta banda servirà per mantenir viva la institució, alhora que també n'assegura els llocs de feina. El perfil de l'usuari ha canviat molt en aquests anys. No és el client que a lo mejor tenemos de los años 50, 40 o principios de siglo, que parecían como última opción, sino que ahora se han incorporado profesionales liberales, autónomos, que ven en esta vía de financiación, que es inmediata, en un cuarto de hora tienes la operación, tu único aval és tu joia, pues lo ven muy sencillo. La banda ha ascendit a uns 6 milions d'euros i la nova propietat ha apostat per modernitzar els seus sistemes. Quan el client empenyora els seus objectes personals, se l'identifica i es pesa i fotografia la penyora. Després arriba el moment de calibrar el valor de la joia. Empleant la pedra de toque en sos àcids, el que se fa és una petita marca d'esmetall. Agafam de 8 quilats, que és el més usual, aplicam l'àcid. En aquest cas la marca no se'n va i amb això vol dir que és O de 8 quilats. Si passats 13 mesos el client no paga la renovació de l'empenyorament, aquest objecte sortirà a subhasta. Tot i això, el 95% de clients recupera els seus objectes personals. El Mont de Pietat Illes Balears 1882 canvia la seva ubicació, tot i que mantindrà la seva oficina a Palma.